La mediació i l'arbitratge de consum són sistemes extrajudicials de resolució de conflictes, sempre entre consumidors i empreses o professionals. Hem de tenir en compte que són procediments voluntaris i gratuïts per a ambes parts. També són procediments ràpids i senzills. En la mediació hi ha una persona experta mediadora que és imparcial i que intervé perquè les dues parts, la persona consumidora i l'empresa, arribin a un acord consensuat. Cal tenir en compte, entre d'altres, els principis de voluntarietat de la mediació que tenen les dues parts i també el d'imparcialitat i neutralitat. Per demanar una mediació, cal que el conflicte derivi d'una relació de consum i que s'hagi realitzat per part de la persona consumidora una reclamació prèvia a l'empresa. Aquesta té 30 dies per contestar i, si no ho fa o la resposta que ens dona no ens satisfà, és quan es pot iniciar un procediment de mediació en una associació de consumidors, en un servei públic de consum o en un col·legi professional. L'altre sistema extrajudicial de resolució de conflictes és l'arbitratge de consum. Si no s'ha arribat a cap acord en la mediació i sempre i quan l'empresa s'adhereix a l'arbitratge, existeix també la possibilitat d'utilitzar aquest servei on les parts sotmeten la seva controvèrsia a la decisió que prengui un òrgan arbitral. Aquests arbitratges es realitzen a les juntes arbitrals de consum que hi ha arreu del territori. Si cap la possibilitat d'utilitzar el sistema arbitral, les persones consumidores poden estalviar-se altres vies que sempre són més lentes i costoses, com per exemple les judicials. A part del principi de voluntarietat de les dues parts, també existeix el principi de gratuïtat per temes de consum, d'objectivitat i d'executivitat. Aquest últim vol dir que el que decideixi l'òrgan arbitral té els mateixos efectes que una sentència judicial. Aquesta decisió és mitjançant un laude. Per últim, cal tenir en compte que si s'utilitzen els procediments de resolució alternativa de conflictes, no es pot paral·lelament iniciar una reclamació judicial pel mateix assumpte.